Quan calculem la derivada d'una funció, hem de tenir present la regla de la cadena. Aplica quan tenim una funció que és una composició d'altres funcions, en aquest cas una funció g que depèn d'una funció h i després la funció h que ja depèn de la variable x. La derivada de la funció la calcularem amb la derivada de la primera, que depèn de la segona, i multiplicat per la derivada de la segona funció. Veiem-ho amb uns exemples. En el primer cas tenim una funció polinòmica elevat al cub. La primera funció serà la funció al cub i la segona la funció polinòmica. Per tant, la derivada, calculem la derivada de la primera, és una funció al cub, el 3 passa davant multiplicant com a coeficient i l'exponem el disminuïm amb una unitat, 3 menys 1, 2. I després la multiplicarem per la derivada de la funció polinòmica. 3x quadrat, la derivada és 6x, i la derivada de menys 1, una constant, val 0. Arreglem, passem el coeficient a davant i ens quedarà 18x que multiplica la funció polinòmica. Al segon exemple tenim una funció logaritme neperià, d'un monomi al quadrat. Per tant, la primera funció és un logaritme i la segona és aquest polinomi, en aquest cas un monomi al quadrat. Per tant, la derivada de la funció, derivem primer el logaritme neperià, 1 dividit per la funció, i multipliquem per la derivada de la segona funció respecte a x. X al quadrat, la derivada 2x. Agrupem i simplifiquem i ens quedarà 2 dividit per x. I al tercer exemple tenim una funció trigonomètrica, en aquest cas un cosinus. Per tant, la primera funció és el cosinus i la segona funció, la que tenim entre parèntesis. La derivada la calcularem amb la derivada del cosinus, que és menys sinus del parèntesi, i multiplicat per la derivada de la segona. Derivada de 1 menys x és menys 1. I resolent tenim dos signes negatius, per la regla dels signes ens queda positiu, i ens queda el sinus de 1 menys x.